Hola, som part de l'equip de Peter and Pan i jo soc Mercè Tienda i faig el personatge de Campaneta. Jo sóc Guille Zavala i faig de Pan. I jo sóc Neus Alborch i interprete Garfi. Bé, Campaneta serà molt diferent, en principi molt diferent a lo que és la imatge que tenen els xiquets de Campaneta, precisament perquè les fades estan com molt cosificades. I hi ha un treball, és com un personatge més feminista, és molt més dur, és tot el contrari. Pan també té una imatge molt concreta, no? I en aquest cas el fons sí que es manté, no? Pan és un xiquet que no vol créixer i que és una espècie de tirà que mana en el seu món i no li pots dur la contrària, però formalment és diferent perquè no durà malles verdes ni li agradaran unes altres coses, no tocarà la flauta de Pan, vull dir que serà diferent. Garfi, en esta proposta, no és un home, sinó que és una dona. Aleshores, això ja marca grans diferències respecte a la novel·la original. I Garfi, així, és una capitana prou complexa mentalment, és una tipa capritxosa respecte a les connexions amb la novel·la original. Ella vol matar a Pan, vull dir, té una lluita constant, persistent amb ell, però així apareixen noves necessitats en la nostra proposta. També necessita altres coses que la fan ser una persona un poc més amable, un poc més sensible, amb emocions. Realment, així descobrirà emocions que no sabia que tenia.